El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. El Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, un òrgan dependent de la Generalitat, va néixer amb l'objectiu d'assessorar el govern en matèria cultural i millorar el suport a la creació artística, al marge de qualsevol conjuntura política. 8 mesos després del seu nomenament com a president del Consell, Xavier Bru de Sala va anunciar que deixava el càrrec perquè no tenia prou autonomia ni prou pressupost. Xavier Bru de Sala, bon dia. Bon dia. Què ha passat? El Consell Nacional de la Cultura i de les Arts va néixer amb unes condicions, diguem, per sota dels mínims. Jo ja acceptava, i tots acceptàvem, doncs, que era una cosa que ja que creixeria... Vostè les coneixia? Petit. Sí, però el que no coneixia, per exemple, és que l'any que va entrar el conseller Tresserres, l'entitat autònoma, que era l'embrió, que ja estava preparada i pensada per ser l'embrió del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, va gestionar amb liquidació de pressupost 23 milions d'euros. L'any que hem arribat nosaltres, de l'1 de gener, 31 de desembre, 13. O sigui, en comptes de parar la casa, d'esperar-la. No? Això no t'ho expliquen abans. I quan arribes allà, dius, bueno, què és això? No? I aleshores també vam veure que el fet, que és l'única entitat que és independent del CAP i el cos dependent. Qualsevol dels oients ara entra al web de la Conselleria de Cultura i veurà que hi ha el conseller, el secretari general, i dintre de la Secretaria General, una de les coses que pengen de la Secretaria General és el Consell Nacional de la Cultura i de les Arts. També ha passat que tot ho porta la Conselleria de Cultura, que el president de la Generalitat, en aquest sentit, firma, però amb els ulls tancats, com si no hi fos, com si no li interessés, i, per tant, en aquest sentit, l'esperit i la lletra de la llei tampoc es compleix. Vam fer una carta en el conseller firmada pels 11, on ja partíem de dir, escolta, volem treballar amb uns mínims de viabilitat, que volen dir una part, només una part, d'allò que fan els Arts Council en el món, i un pressupost que sigui doncs, el 15 al 18% de la conselleria. No estem parlant de buidar la conselleria a favor... Què hagués fet amb aquest pressupost? Home, amb aquest pressupost hauríem fet moltes coses. Per començar, posar l'ensenyament en els ensenyaments públics, la cultura i alfabetitzacions en diversos graus artístics. Això es podia... Hauríem ja començat amb un programa pilot, amb una col·laboració total del conseller Maragall, i, per tant, haurien canviat coses en aquest sentit. També hauríem fet experiències pilot, d'acord amb qui correspongui, amb aquesta casa mateix, unint humanistes i tecnòlegs, per dir-ho així, per canviar les formes de comunicar la cultura i de les formes de fer cultura a través dels mitjans públics. I li poso coses que no fa la conselleria. Però això sembla que espanta, no? Si li fas això. Aquestes coses no valen molts calés. Les altres són, diguem, els consells dels Arts Council neixen i es justifiquen per repartir diners a fons perdut en el món de la cultura i de les arts des de fora del govern, perquè no hi hagi partitocràcia, no hi hagi favoritisme, etc. Doncs bé, aquests diners, que són pocs, realment són pocs, però que estan al Consell de Cultura, si tu fas un Consell de les Arts, els has de posar al Consell de les Arts perquè els doni el Consell de les Arts, el que no pot ser és quedar-te'ls tu. Clar, això no té cap sentit. Hi ha molta gent que diu que vostè també té mal caràcter i... Tothom té mal gènere, no m'ho he determinat, però I que era molt dictatorial alguna cosa s'ha de dir. Jo ja li he dit aquesta discrepància, que crec que és el que haurien d'haver explicat els meus companys, que la discrepància hi és i que es vol portar assembleàriament. Doncs, escolti, doncs, no sé ara què fan. El senyor Guardans diu que sí, que vol... Que assembleàriament. Bueno, és un home que ve de l'empresa, doncs potser que també posi algun exemple d'empreses que funcionin assembleàriament. Jo no en conec cap, no? Cap en el món, vull dir, Però, clar, la meva ignorància ja sé que és molt gran. Mira, aquesta carta jo els insto a través dels mitjans de comunicació perquè potser em vaig equivocar, l'hauria d'haver fet pública, aquesta carta firmada pels 11, on explica i detalla. I ja per fer un primer pas. Home, jo crec que no em correspon a mi, però correspon com a mínim penjar-la al web, la carta i la resposta del conseller, perquè és que dèiem els mínims, no estem parlant de ja creixerà aquesta cosa paternalista, clar, dit per una persona, escolti, vostè d'on surt del món de la cultura? Escolti, tots nosaltres, o pràcticament tots, sortim del món de la cultura. Vostè ve del món de la teoria de la comunicació de la universitat. Fantàstic. Però, clar, vostè quina preparació té amb la cultura? No en té. Això només passa amb la cultura. Per què? Perquè hi ha un menyspreu dels polítics a la cultura. Això és una maria, qualsevol coseta. I resulta que a Catalunya hauria de ser important pel propi fet
nacional de Catalunya, però és que les societats avançades és important perquè és un motor de futur, fins i tot d'economia. El que passa que a mi em fa l'efecte que si això hagués anat bé, des de, fins i tot des d'economia, també en els organismes nous, també es donen diners nous. Però, esclar, amb tot aquest embolic i amb aquesta manera del conseller Tresserras de forçar la meva sortida, és a dir, de no deixar-me més alternativa que quedar-me fent de fer el paperot o marxar explicant el que hi ha i explicant el seu comportament, escolti, davant d'això, també entenc que el conseller d'Economia es retregui i digui, escolti, quan no arreglin ja me'n demanaran de diners per això. Què li va això passar? No té nom ni justificació. Què li va passar al govern de Convergència, quan vostè va ocupar un càrrec semblant, diguéssim? Sí, un càrrec... Home, vaig ocupar un càrrec que tenia molt de pressupost, diguem, dintre de les circumstàncies. Era una època molt dura i molt difícil. Però em fa l'efecte que en 2 anys vam aconseguir l'equip que estàvem allà, jo en tenia una responsabilitat específica perquè tenia el tracte directe, doncs vam aconseguir que el lliure tingués unes perspectives de futur i que les tingués del lliure, el llibre, la música, la dansa, que mai s'havia fet pràcticament gran cosa, és a dir, obrir unes perspectives, tancar ferides i començar a treballar conjuntament. I ara li puc dir, vaig estar anys callant perquè a mi m'agrada anar-me'n bé dels llocs. Però parli amb baix. Sí, avui ho dic, s'han passat tants anys que... quan, després de 2 anys, només amb 2 anys, que jo crec que vam fer una feinada, i per la gent de la cultura ben valorada, i això està en les hemeroteques, el president de la Generalitat diu, a partir d'ara només gestió, que vol dir, els hem ensarronat. És a dir, ara que ja estan contents de unes perspectives, ara se'ls ha d'anar passant el temps i anar passant el temps. Escolta, jo no, jo això no ho faré. I aleshores vaig demanar per anar-me'n, van pensar que sí, que no, i vaig dir, no, és una decisió, me'n vaig. I doncs podem fer-ho de manera que me'n vagi bé o me'n puc anar amb un cop de porta que no ho desitjaria. Perquè la resistència van guardar les formes. Fortes, van guardar les formes i me'n vaig anar i vaig durar 2 anys i 3 mesos. Expliqui'm primer quina va ser la seva història amb Fèlix Millet i la Fundació i, sobretot, quin creu que ha de ser el futur dels patrons com vostè. Jo vaig anar a aquesta única reunió, que no va ser ben bé una reunió, sinó un nomenament, no? Et nomenen, i suposo que a partir de la pròxima ja pots parlar, si vols, o ser membre actiu, no? I, clar, a la pròxima ja va ser després que esclatés el cas Millet, no? Per tant, pensa en aquest sentit, soc l'únic d'arribar. Home, si convingués, si ara jo crec que diguem-ne, el mea culpa, el sentit de l'article de la remunerada, el mea culpa l'hem de fer tots. És a dir, tots ens va enredar d'una manera ignominiosa, no?, fins i tot. Com a mínim, aquesta fundació s'ha de deixar arreglada i crec que està en bones mans al Palau, amb la Mariona Carulla, està en bones mans, i aquestes són les mans que ara han d'actuar d'emergència, que estan actuant bé d'emergència, però que el dibuix de futur que vostè em pregunta, d'aquest dibuix s'ha de plantejar molt bé la funció de la Fundació, que és una funció auxiliar. I fins i tot pensar, ara que sabem tot això, aquesta Fundació, si no hi hagués hagut una necessitat personal, diguem-ne, de distreure diners d'un cantó a l'altre, potser no s'hauria creat mai. I, en canvi, el gran damnificat de tot, que és l'Orfeó Català, que és el protagonista històric, que és la societat, que són 2.000 socis, que són la gent cantaire, que són els que tenen, diguem-ne, la legitimitat històrica i la propietat de l'edifici, jo crec que tot el que hem de fer, tots, és intentar donar suport i crear les bases i les condicions perquè l'Orfeó Català tingui una altra vegada una situació cultural i musical emergent i torni a ser un referent en la cultura de Catalunya i, si pot ser, d'Espanya i d'Europa. Senyor Brodassala, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies, senyor Fuentes. Per donar respostes. Espero no haver decebut ni a vostè ni en el... Segur que no. Clients, parlant clar, que és el que he fet tota la vida. Ha parlat molt clar. Ha parlat molt clar. Moltes gràcies. Moltes gràcies i bon dia. Gràcies. Adéu-siau. El Matí de Catalunya Ràdio és informació. I molt més que informació. Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional de Catalunya.